L'exnúmero 2 del Ministeri de l'Interior en època del PP implica Mariano Rajoy en el joc brut per silenciar Luis Bárcenas amb l'afer de la Caixa B del partit. Ho detallen alguns dels missatges aportats pel mateix excàrrec dels populars que titlla de miserables Rajoy de Cospedal i Jorge Fernández Díaz. El govern deixa la porta oberta a contractar més professors els propers mesos depenent de l'afectació que pugui tenir el coronavirus. El nou curs començarà amb 5.300 mestres i professors més. Quim Torra i Pedro Sánchez acorden reactivar la taula de diàleg amb una nova reunió a Barcelona que encara no té data. Els dos presidents es van trucar ahir a la tarda i van decidir començar a preparar l'ordre del dia de la trobada. Donald Trump va contractar un doble de Barack Obama per gaudir del fet de poder-lo acomiadar o explicar Michael Cohen, l'antic advocat personal del magnat americà, en un llibre que publica avui. Els fets es remunten al 2012. Suporem tota la fucking vaina que prenem, però aquí estem aguantant temperatures de l'hivern i de l'infern. És d'on ve la meva puta gang, els més maleducats al Parlament. En YouTube, mi canción, pones verlo en YouTube. Es dirà que som uns subnormals. S'equivoquen. Home, segur, S'equivoquen, Segur. Bona tarda, amics i amigues. Una setmana més després del començament de la nova temporada ens tornem a trobar a Ràdio Molins de Rei per seguir deixant bocadats a tot el nostre estimat públic. Les escoles tornen amb grups bombolla, que li diuen, i avui rebem un convidat que a l'escola no li agradava massa. Potser li agrada més ficar-se amb grups bombolla amb els seus amics a casa seva. Per altra banda, la vacuna s'atura perquè han deixat mig retrasat a un dels que feien servir com a conillet d'Índies i sembla que això va per llarg. Potser fins i tot arriba abans la vacuna que torna el rei d'Espanya. Ens tornem a veure a La Riota, un programa d'humor on diem més del que toca i de ben segur que fotrem la pota. Saludem els nostres estimats col·laboradors habituals, Marc Cabrone, l'home fet poesia, i el Nine, dos programes igual amb el mateix pentinat. S'està apalancant en el conformisme de l'èxit. Anem a fer plorar el convidat, avui molt especial, avui molt conegut, avui molt gamberro, avui el bo d'en Goody. Good Gen Pound. A La Riota rebem els nostres convidats com Déu mana, jarana, alegria i poesia catalana. Bé, avui tasca complicada perquè ja sabeu que la meva feina en aquest moment del programa és fer el ridícul, formular frases intentant rimar l'última paraula, fent veure que parlo de moltes coses sense deixar de parlar ni un puto moment de mi. I en això el nostre convidat és un especialista. I diu així: ha calgut distanciament social, mascareta i un estudi netejat amb Silic Bank per poder rebre a un dels membres de la Pound Gang. Probablement un dels que més amunt està de rang, que ens representa per viure al límit i sentir-se còmode envoltat de fang. Avui ens visita en Gutjan pels amics Goody, que ha vingut sempre flexing a cremar-nos a l'estudi. Com nosaltres, fill adoptiu de Satan, més cabron que no bon Jan, sap que la fama és efímera, les coses venen i se'n van, menys la mentalitat forever young like Peter Pan. Un supernai amb dos collons i un bon salami, tot i el seu pes, rei del tatami. Uruguai xarnego com la Fanny, si se'n va pres, Free Goody cridarem en una violenta mani. El petit dels dos germans, també el que menys somriu, l'altre el guiu, si te'ls trobes junts no diràs ni piu. Barrufet, malhumorat i lil festiu portaran l'hivern a la teva nit d'estiu. Referent del trap a Catalunya, a les seves lletres sempre refunfunya. Sense donar lliçons de cultura com el flipat d'en Baltònic, simplement explicar com viu la vida mentre fuma i beu gin tònic. O potser beu ron amb Coca-Cola. Sigui com sigui, la festa es munta sola. Avui fa pinta que tots anirem a la Garjola, estem molt hype des que va venir l'Andreu Joanola. Ara sí, benvingut a La Riota, Jan, sigues lliure de dir el que et surti de la punta de la polla, veurem què és el més tarat de tota aquesta colla. Amb Infames fa temps varen fer un pacte de sang, avui segona part, La Riota per Pound Gang. Que èxit, programa! La Riota. No amaguem la merda sota. No se la mereix. Boníssim. Guapo que ets. Bé, bona tarda, companys i companyes. Tornem a La Riota una setmana després de l'inici d'aquesta nova temporada Covid. Avui ens visita un dels grans, ens visita Goody, Gutjan per nom comercial, no? Goody, m'equivoco? De finestra. De comercial res. De comercial res. Col·loquial. Col·loquial. Vale, perfecte. Goody per l'esquaixi. Goody per l'esquaixi. Content d'estar aquí, Goody? De puta mare. M'han dit... Hòstia, m'han fotut un poema, tio, que ni Lluís Llach, saps? S'ha regalat. I després sóc jo el rapero. Ja és. De fet, podries acabar fent cançó. Li ensenyaré la meva mare, música, això. De fet, presentador, Carles, hem d'agrair-li que vingui aquí perquè crec que no és gaire amic de les entrevistes, pel que diuen. No, m'han explicat off the record de que ja no concedeixes entrevistes. Esclareix-nos això. Passa palabra. No, broma. O sigui, fa pal, tio. Fa molt pal, tio. Les preguntes sempre són les mateixes. Les respostes són cada vegada més lamentables.
Per tant, ja... Cadenes a la per més. arribar i fer el ridícul, tio, Millor vens a fer-lo aquí, no? El fem aquí, que és una cosa random. No, perquè aquí és com estar un divendres a casa amb 4 coses. Ara ho has dit, ara ho has dit. Això li agrada al director de la ràdio, saber que estàs tan còmode. Parlem una miqueta, comencem sempre parlant de l'actualitat, Gudi, evidentment amb la col·laboració dels nostres amics, Àlex i Marc. Comencem parlant de la tornada a les escoles, amb aquesta merda del Covid, que entenc que t'haurà també confinat a tu, cosa difícil, però ho haurà aconseguit. Com estàs vivint tot això, Gudi, del confinament? Realment sonarà... Bueno, jo no vull fer apologia a les merdes d'aquestes i tal, però jo confinat no he estat. Vale, és a dir, has sigut lliure, és a dir. Jo soc de Barcelona, tio. I et mors de calor. Més que una colilla o una parada de metro, tio, i el Cabify bé que existia, saps? I per tant, pujava dins del carro, porta'm aquí, porta'm allà, i xim-pom. I xim-pom. Perquè al final vosaltres tampoc sou molt de sortir por ahí de festa, sou més d'estar confinats a una casa amb els col·legues, o sigui que tampoc la vostra vida no us ha canviat. Clar, la seva vida ha sigut un Covid sempre. Has pogut evitar fans, no? El fet que no toquis tan carrer. Ja... No, si tot el rato evito fans, tio, ja no em fico les arracades de sempre, em canvio el cabell perquè no em reconeguin. Vas de vermell? Tot de vermell encara? Sempre vermell, tio. M'ha preguntat del tabaco, saps? Quin és el teu color? Pues vermell, tio. La de l'estat, tio. A mi també m'ha regalat un matxero, tio. Em deia, què fumes? Jo, pues de taló de Winston com Johnny Cash, saps? Li ensenyo el tatu, tio, de l'àguila i em diu, quin color? Pues vermell, tio. Quin color és el Winston? A mi també, tio, me l'ha donat taronja a mi per això, el matxero. Gudi, tornen a les escoles i realment... Jo recordo fa molts anys que m'has explicat que a l'escola tu et dedicaves a fer com manualitats, però en plan coses agressives, armes. I ara els nens tornen a l'escola i a més no es poden ni tan sols abraçar, doncs potser podrien començar a fer armes. De fet, Carles, m'imagino tothom jugant al pati a futbol, fent liant-la per allà, fent rotllanes, saltando a la comba, i el Jan fent un tiratxines allà amb la sorra i... Et veig molt Berry Film. Sí. De petit, sí, de petit ens fotien... Perquè jo anava a un col·le que estava com al mig de la muntanya i em passava el rato fent com mini destrals, tio, saps? Destrals, és veritat. Sí. Vale. Bueno, de més grandet vaig anar a un col·le de Forja i Fosa i l'examen va ser... El primer examen heu de fer un insecte 10.000 vegades més gran de lo que sigui. I jo em vaig fer un tridente enorme pel braç, tio, una arma de matar, però... I em va dir, què no has entès d'insecte? I jo, pues tot, no vull saber res. Vale, és a dir, et vas saltar tot el que són les normes. Et van aprovar? Des de lo que no. Correcte. Jan, dintre dels teus hobbies, tots sabem que el futbol no és el principal. Com has viscut tot aquest rebombori de que Messi marxa, que no Messi marxa? T'ha tocat els collons? És a dir, t'has saturat mentalment? Que vam, fins a la polla. Aviam, el que m'afecta és que jo estigui treballant i els meus putos impostos se'n vagin per 11 quafis que estan darrere una pilota, tio, saps? O sigui, el que és un partit de futbol no l'has vist. Un partit de futbol no has vist mai un partit de futbol. No, sí. O sigui, bueno, he anat una vegada al camp, tio, va ser el primer partit de l'Eto, que va saltar el Jimmy Jam, que no sé què, sí. I era superpartit. Bon tema, Jimmy Jam, Hòstia, l'has soltat el tio, I no he tornat. Una pregunta, i això no t'ho dic de broma. Si tu veus el Messi pel carrer, el reconeixes o no? Suposo, perquè fa metro 10, saps? O sigui, en aquest programa no faltem a Messi. Sí, és veritat, és una mica liliputians. Pues el falto jo, això era pena. Vale, reconeixeries. El Carles li està a punt de donar alguna cosa, sí. Li està a punt de donar alguna cosa perquè és el seu ídol. Però jo sé que tu has arribat a tocar pistes de futbol sala i jugar a futbol. Ui, això ens han dit, no, les fonts? Sí, que cabrons, i que vas per la banda... Però molt bien, I vas per la banda en plan sprint. Sprints curtets, perquè el pulmó és el pulmó. Jo jugava a futbol sala de petit perquè m'obligaven els viejos a fer alguna mena d'esport. Li dic d'esport perquè tinc un despreci tan gran a l'esport que ni es mereix dir esports. O sigui, el diem malament. D'esport, tio. Vale. I jugava i sempre estava al banquillo fins que un dia... En això som iguals, tu i jo. El meu entrenador era molt competitiu i no sé què, i sempre volia que guanyéssim. I llavors jo sortia un minut a jugar, saps? I un dia va venir el meu avi a veure'm, em van ficar de defensa, vam fotre el pelotazo, em va donar a mi, vaig sortir volant, però 8 metres vaig caure al terra, tio, em feia mal tot,
I vaig agafar l'entrenador, els meus viejos, i fins aquí m'ha arribat. Sí? Eres una màquina de fer perdre minuts a l'equip que anava guanyant, no? No, clar, sí. Alguna disputa amb l'entrenador? Algun cara a cara? No, amb l'entrenador no, en veritat, però amb el jugador sí. O sigui, no sóc un jugador net, per dir-ho d'una manera. Normalment els dolents no són uns fins estilistes. Si parlem de temes vitals en aquest país, m'han dit que també ets ultra fan de l'independentisme, m'equivoco o no? Ah, sí? Soc moltíssim. Potser massa i tot. Et veia més apolític. No, ets molt polític. No, sí. Ah, sí, Jan, jo aquesta no la sabia, tio. Pues perquè intento, quan anem de party, no parlar d'això, perquè ens liem a tortes, però ràpids. O sigui, ets un pro-contenidor, és a dir, un d'aquests que tirava el que és la bengalilla... No, jo soc el que fica els diners per fer samarretes, tio, saps? Vale, és a dir, jo soc el capitalista català, tio. Alguna associació de... Sí, les samarretes aquestes que fem que també per la gent amb Alzheimer i coses tan horribles. Que després jo no me la poso perquè és horrible. No, és horrible. Però soc el que és horrible fins que facin una via catalana vermella i llavors... Per cert, mira, aquí potser sí. Jo penjaria la senyera i no l'estelada, saps? Però sí. Vale, un català dels d'abans, dels que no queden. Ens anem a la secció de Marc Cabrone. No. Plata o plomo. De punya que murmuri, és la meva xurri, no hi ha qui em xaturi, perquè ets la nena del Godi. Doncs molt bé, aquí estem amb aquest tema que es diu Necessites estar amb mi, dels meus preferits, el meu amic. Dels Backstreet Boys, no? Sí, dels Backstreet Boys. Dels Black Street Boys. Doncs molt bé, per tal de despullar el nostre convidat, metafòricament, evidentment. Ja no, des de que no et donaré l'esquena a partir d'ara. Per conèixer una mica més el jove Gudi, desfollar-lo, arribar als seus anells més profuns, et presentem el plat o plomo, vale? És molt senzill, t'explico. Se't donen dues opcions i hauràs de triar quina és la que més t'agrada. O, en tot cas, la que menys et desagrada. Després et deixarem que argumentis una mica la teva resposta, tot i que ben pensat en el teu cas potser no és una bona idea perquè et pots ficar en un problema. Exacte. Però has entès, no, la dinàmica? Sí, començarem unes fàcils perquè ho vegis easy i els companys poden col·laborar i tant. Solta, I vaig ràpid. Hi ha un botó vermell per picar o alguna cosa? Dinamisme, Jan, que tinc molta teca. Mar o muntanya, va, que aquesta la vull saber jo. Mar. 100%, no els argumentar, no? Vale. No t'he vist mai. Toples i tangues, tio, ja està. Vale. Joder, anava a dir perquè en Moreno no estàs. No, que va, jo sombrilla. Vale. El meu equip sempre, tio. Futbol o bàsquet? Que dèiem que això dels esports. Perquè és molt més gangsta. Jo soc mig negre, tio, saps? Vale, ara comencen les bones ja, From the Soul o Pyongyang? Pyongyang, tio. Faig una breu explicació que From the Soul és d'on neix Pyongyang, una mica. És el grup del meu germà d'abans, que va tenir amb el Mare i amb el Tile i tal, però jo no vaig formar part, jo em vaig crear a través d'allò, però jo soc Pyongyang, no soc From the Soul. Sí, ho sé. Tot i que m'estimo que flipes i és el dels inicis. Home, és quin germà, faltaria més. Vale, el primer cop que faig 3, et faig triar entre 3. Cac Black, Coffee Peace o Krusty Peace? Krusty Peace. Però és que sense dubtar, és que ets molt crusty, Clar, tio, jo soc crusty fins la mort, tio, saps? Crusty estirado, és un rock and roll, tio. Vull ajudar els oients i explicar que tots són llocs on va conviure la Pyongyang, on van viure components seus, i a mi m'agradaria destacar el Coffee Peace, perquè el dia que em van explicar el que volia dir coffee, que era de coeficient intel·lectual, quasi em desmaio i em surt la cervesa pel nas. Exacte. Krusty per sobre de Cac Black, molt bé, m'ha sorprès. Però n'hi havia molt de coeficient intel·lectual. Sí, perquè Cac Black era a casa de la meva mare i és... Jo he estat a Cac Black, una casa molt maca. Jo he estat també, crec. Sí. Jo he estat als tres. Segur que veu estar tots, sí. Però meu ha sigut Krusty Peace i jo li vaig ficar Krusty Peace, saps? Vale, t'arriba més. Perfecte. El vas batejar, ok. Vale, comprar droga o comprar joies perquè són per tota la vida? Hòstia, em fiques entre la droga i la paret, Ja està, la resposta ja te l'he soltat. Vale, ja l'hem entès. Vale, H d'Astral o McEnroe? Aviam, joder, tio, aquí em fiques un aprieto, cabrón. Després els enviarem el que has decidit. D'això va la secció, Jan. Jo ara mateix estic treballant amb el Màquin, és una persona supervirtuosa, però és que l'H és família, tio, saps? I sempre estarà dins, sempre. Sempre serà Pyongyang, tio, estigui... Ha quedat clar la resposta, si em sembla bé. Cubata o birra? Cubata, sempre. 100%, ja ho sabia jo. Cuba o Japó?
Japó. Bon viatge, Japó, eh? Japó. Vam gaudir molt seguint el teu viatge. Cuba no, perquè sé que si vaig a Cuba pillo bitllet d'anada i no de tornada. En canvi a Japó no, el presentador i jo, el Carles i jo vam gaudir molt. Però a mi m'agraden les morenes, tio. Jo soc de pezón marrón, no de pezón rosa, saps? Però si acabes de dir Japó? Vam seguir moltíssim. Ja, per això he dit que ella ha dit que si va a Cuba no hi torna. No tornarà. Vam seguir molt el teu viatge a Japó en família i ens vam passar com molt pipa veient tot el que bevies de molts colors diferents. Va ser genial. Espectacular. O sigui, la gamma que tenen allà de cubates ja fets, de vodka amb pinya, vodka amb fruto de la passió, vodka amb Sprite, vodka amb... Avançats. Espectacular. Et quedes amb això del I tenen el normal i l'strong. M'encanta. Per quan estàs strong. 9 graus o 10 graus i... M'agrada molt que d'una cultura mil·lenària tregui això. Tenen uns cubates preparats per boníssims. Però està bé tenir l'strong. Aquí no hi és, tio. No, tenir l'strong per quan vas strong està molt bé. Sí, per això. Per quan vols més. I per esmorzar també està molt bé, eh? Sí, bueno. Joder. Vale, blanc o verd? Blanc. Ets del Betis, tu, podríem dir, no? No, ja no fumo porros, tio, ja no fumo porros, estic net. Jo no deia això, per això, però vale. Blanc. Ho deies per Borja Iglesias, no? Vale, Batguial o Rosalia? Sigué bona persona i per la part que em toca com a ésser humà el diré Batguial. En sèrio? Sí. Marxo del programa. S'aplaude, chicos. Un aplaudiment. Perquè aquest nano ha madurat, eh? Aquest xaval s'ha fet gran. S'ha fet gran. Ojalà això escolti la Batguial, tio, i vegi que ja no sóc un nen, que he madurat, sóc un home. Acabo d'al·lucinar. No, en sèrio, acabo d'al·lucinar. Farem que això, aquest tros, el vegi la Farem que li arribi. Farem que li arribi. Se aplaude, chicos, se aplaude. Vale, ara dins d'aquesta secció, una mica per part del presentador, això em fa vergonya sempre preguntar-ho, però fulla amb mitjons o sense? Depèn de si m'apesten els peus o no. És algo virta, no? Hòstia, és la resposta, crec que no superarà. Jo crec que aquesta la podem descartar per tots els altres. És o no. És perfecte. Ni per estar més calent ni per estar més fred, no. Realment és un... És el que ha estat més a prop del Carles de moment. No, s'ha patat la lliga, tio. Ja està. Vale, masturbar-se mirant porno o amb el poder de la imaginació? Porno, sempre. Jo, la meva imaginació, no... No, és que estic d'acord amb tu. La nostra generació està podrida, l'últim convidat ens va dir el mateix. Home, és veritat, tothom ens diu el mateix, llibre, tothom. Tens el Carles. El que ens posa ja, tio, o sigui... Tu entres al porno de lo que miro jo i entres a la dark web, saps? Directament. Dark web, coses fosques, eh? Home, o sigui, no baixa, tio, de Deep Throat, Anal, etc. Vale. No coneixo. Vale, puta idea. Grills o chain? Pregunta que li han fet amb el Gerard. I especifico pels companys, pels oients, que són grills serien fundes per les dents i chain seria una cadena. Pues jo sóc més partidari dels grills per la música que he escoltat, per la cultura que m'he intentat inculcar jo mateix, a mi mateix, de la penya de Florida i tal, que els primers diners que guanyen són per les dents i tal. Black i aquesta gent, I jo vaig tardar un munt de temps perquè aquí no hi havia ningú que pogués fer grills i vaig tardar molts anys en poder-me fer grills, però a la que vaig poder, pum, em vaig fer tota la puta boca. Tens grills ara mateix? Tens grills? No els porto, però... Hòstia puta, tenim aquí una realització que t'hagués... Ja, jo què sé, tampoc sabia si hi hauria tot el rato imatge, jo què sé. A part que parlaria fent una mica això, Igualment està bé perquè és ràdio, perquè ho sàpiga la gent. Sí, però bueno, sempre està bé. Anem a intentar deixar de fer coses visuals. La Riota o els 40 principales? Sempre sent la Riota, o sigui... Bravo. Abans de venir aquí he dit, tio, és la Riota, no? No sé què, em diu, sí, tio, 40 principals, tio. No sé si abans d'acabar vols tirar-te 4 frases d'un inèdit, alguna història perquè la gent aprofiti. De què? De com es deia? Quin és el tema que t'agrada? A mi hi ha un sap que m'agrada, però no sé si la gent el coneix. Quin? Com es diu? Mama, ho sento molt perquè t'he ferit. No volia veure el sol estant per la street. Sé que tu sempre has estat i he sigut dolent. Sé que tu m'has ensenyat no fer-ho malament. Vale, èxit! Vale, Jan, parlem una miqueta de tu i del grup de música i ara anem a les preguntes potser més típiques que t'han fet, però bueno, els donem una volteta perquè no t'avorreixis com la gent de Catalunya Ràdio.
que ja m'han dit que t'han avorrit bastant i has tingut males experiències. Bueno, no és que m'avorressin, sinó que les preguntes sempre són les mateixes, saps? Vale. On esteu ara mateix? Teniu ganes de fer música o ja esteu avorridíssims de fer música i voleu només veure i disfrutar de la música que heu fet? Jo sempre tindré ganes de fer música. El que no tinc ganes de tornar a ser famós com en l'auge que vaig arribar. No em ve molt de gust, la veritat. Però música és algo que ho porto dins, faci l'estil que faci, perquè tinc cançons de country, no sé què, ara he estat fent màquina, he estat fent hardcore, no sé què, trapcore, que és com un nou estil així que més o menys he creat jo i continuaré fent, saps? Sempre. Però cada cop menys ambició, sinó per passió pura. Exacte, sí, per hobby i per disfrutar. No, això mola, això vol dir que diu que t'agrada. Bueno, per això fem ràdio nosaltres. Exacte, jo no sé com va. Ens ho passàvem molt bé als seus concerts, tenim alguna historieta divertida per explicar. Bueno, de fet, no m'has explicat la història del Johauc, encara, amb el nostre presentador, Jan? Vols fer 5 cèntims? Bueno, no, que expliqui ell, no? No, jo sé que vaig arribar un dia a la vila de Gràcia. A la vila de Gràcia. El Singli, que és el bar que hi havia a baix del CAC Black. Exactament. I el Jan estava super feliç per haver-se comprat un Johau, que li funcionava molt bé. A més, era el tio que el portava millor del barri, fins que m'ha dit, vinga, prova'l, vinga, capella, prova'l, que no passa res. I llavors vaig durar 2 segons, el Johau va sortir volant. O sigui, em va ratllar tot el Johau quasi sobre el cap, quasi de trucar a l'ambulància i he de sortir corrents. Totalment real. O sigui, un desastre, tio, de cap a peu. Increïble. Jan, quina previsió de vida et veus? És a dir, vols fer-te vell o tens ganes de com començar a marxar d'això? Mira, que cabrón. Sí, bueno. Jo sempre he sigut de... No m'agrada planejar molt el futur i tal, però em veig en família, en veritat. Em veig en família. Jo vull... Portant fills al col·le. Vull tenir fills fins que surti baron. Vale, i si surt un baron, ja, portar-lo al col·le, cuidar-lo... No, però fill únic tampoc vull. Vale, que surt una mica així... Com la monarquia. No penso tenir un sobreprotegit, no, ni de broma, saps? Sempre a l'escola pública, que estigui amb moros, xinos, gitanos, que estigui amb tothom, que no jutgi a ningú per la imatge i que no sigui fill únic i que tingui que compartir les coses, saps? Amb un altre germà. No, em sembla genial. És a dir, et veus fent-te gran i et veus a vermell i... Fent-me gran no em veig, tio, em veig tenint fills, això sí. Fent-me gran no, tio, no em vull fer gran. M'he vingut amunt. Amb la Wendy, Et fot ràbia, tio, que grups catalans que canten la música que tu vas començar estiguin sortint i guanyant més pasta que la que tu vas guanyar, o què? Pues en el seu moment sí que em va ratllar i vaig tenir així com gelos... Tu vas començar una cosa i ara ve penya que fa la mateixa pitjor i guanya més diners. Ara ja no, saps? Ara ja... I això compta molt si els conec o no els conec, saps? Ja. Si els conec... Cop de mà, són col·legues... Per més que m'agradi més la música o menys... Vale. Els hi pots fer un cop de mà o... No, cop de mà una merda. O sigui, per cop de mà només els hi faig als germans. Cop de destral. Tu m'estàs sorprenent, Jan? Estàs molt madur. Què esperaves, tio? L'únic que no perdona és l'edat, tio. Vale, és a dir, realment has començat ja a assumir que vols ser feliç. Sí, no, ja que no toquin el que són els collons. Ho acabes de resumir, saps? O sigui, la meva finalitat, abans sempre deia, jo vull ser ric, jo vull ser famós, no sé què, no, ara vull ser feliç, i ja està. Oh, molt bé. Em sembla increïble. Maco. Molt bé, doncs ens anem a la secció de Marc Cabrone, ara sí. La Riota. Diem el que ens rota. Yeah, my man. All right. Vinga, Marc Cabrone, anima'ns al cotarro. Aquesta setmana he fet una mica de treball d'investigació, com a mi m'agrada fer el treball d'investigació, és a dir, amb una mala polla i l'altra aguantant una cervesa, i ho he fet amb l'objectiu de poder portar avui una mica d'ajuda social, una mica d'informació i coneixement pel nostre oient. Aprofitant que tenim avui a 2 trapstar, una més star que l'altra, el Jan i el Nain. Gràcies, Nain. Què has dit? No, que el trapstar és tu. Vale. Sí, no, pensava. Trapstar Jan, l'Àlex és la jove promesa. Aleshores porto 4 punts clau per identificar un trapero, 4 requisits que jo crec que són indispensables a l'hora de ser trapero o fer música trap, digue-li com vulguis. Els aniré explicant i si creieu que no són certs, teniu dret a rèplica o en cas de que veieu que em deixo alguna cosa o voleu matitzar, m'ho dieu. Fot-li, solti. L'actitud.
Vale, efectivament, l'actitud del bon trapero ha de tenir una actitud xulesca i amb un punt d'egocentrisme. Qui diu un punt diu molt. Per ser trapero ha de semblar que ets fill adoptiu de Cristiano Ronaldo i Rafa Mora i que com a mínim tens 39 àvies diferents que et diuen lo bo i guai que ets. També va molt bé sumar-li una mica d'actitud de trapella, més aviat malote. Ser una mica maleducat i faltón no et suposarà un problema, més aviat al contrari per triomfar en el trap wall, a menys que siguis Lil Dami, que quan el veus i l'escoltes parlat penses que ve d'una biblioteca i que les seves estones lliures va cuidar avis a la residència i allatar cries de nútria en algun zoològic. Bé? Bueno, sol puc dir, Lil Dami, ho sento, jo no ho he dit, se ho han dit ells. Lil Dami vindrà també? Sí, Lil Dami vindrà. Però... És un altre estil de... Et dono tota la raó, hi ha una part de xuleria i egocentrisme, no sé què i tal, però ja es veu, si tens dos dits de front, es veu molt si ho portes dins o estàs fent un paperot. Estic d'acord. De fet, a mesura que anaves explicant aquesta petita descripció, el col·lega que ha vingut acompanyant avui a l'entrevista al Jan s'ha aixecat de l'estudi, ha començat a aplaudir, inclús s'ha anat a fumar fora perquè s'ha ficat com nerviós. Un aplaudiment per l'Uri, no?, que tenim avui públic. Uri, fas pena, jefazo! L'Uri no el tenim, exacte. Ens anem al segon punt, l'estètica extravagant. Bueno, extravagant és com ho direm aquí de manera suau, però la meva àvia diria el niño va hecho un quadro, i no un quadro normal, sinó un quadro pintat per Picasso després de consumir moltíssima droga, és a dir, un quadro de Picasso, molts tatuatges, a poder ser no gaire ben executats, que sembli que han utilitzat del lienzo al teu cos tots els nens de la classe dels esquirols i els pingüins del col·legi dels nens especials del teu poble, i vestimenta random, molt random, i un pentinat fet per al mateix Eduardo Manos Tijeras, si en aquest cas, en comptes de tijeres, tingués monyons als dits. Analitza'ns això, descriu-nos això. Has canviat molt de pentinat? Sí, tant. D'estil, no? D'estil de roba? Pensa que tinc més entrades per tots els concerts, tio. Cada vegada puc canviar menys de pentinat, tio, perquè hi ha coses que un cop em rapo ja no puc tornar a tenir el cabell llarg com vaig tenir amb el videoclip amb l'Obody Night. Sí, amb les trenetes, no? Sí. Però sí, m'agrada anar canviant d'estil, però bàsicament és una cosa meva, jo no crec que sigui dels traperos, perquè hi ha molts traperos que ja es fan les trenetes o les rastetes aquelles i es passen anys amb allò i s'ho tenyeixen de verd, s'ho tenyeixen de vermell i ja està, és l'únic canvi. Però jo el que vinc a dir és que l'estètica és bastant important. Hi ha molt pocs com jo fent trap. O sigui, com jo. Bueno, sí, el Valtònic. És que no fa trap, tio, sí, fa pena. No, fa pena, exacte. Però està a l'exili, no et fa una mica llàstima? No, zero. No, a mi tampoc. Hauria d'estar a la presó. No, bàsicament jo em canvio d'aspecte per mirar... Quan vaig a pixar, saps? Passo per davant del mirall i aquest no sóc jo. Per passar ràpid. Vale. I per no sentir-me malament. Dues cosetes. Una, el que deia del pèl i tal, jo vull apuntar que crec que ara, com està creixent molt la cultura, pots trobar trappers de tota mena, jo crec, que vagin amb pel estrambòtic, no? I dos, parla'ns una mica del teu pentinat actual, d'on ve? D'on procedeix? Perquè és curiós, És que, clar... Bueno, el meu pentinat actual, bàsicament, o sigui, és perquè m'està començant a pillar a l'helipuerto, saps? No, però... I llavors em pillo des d'aquí fins a l'entrada a Muerte perquè s'emmarqui a bé, o sigui, hi ha penya que s'amaga les entrades, saps? Però jo les potencio. M'he tenyit de negre, m'he potenciat les entrades i a sobre és el pentinat del Sinestro, un villano que te cagas. No en tinc ni puta idea de Marvel ni bueno, de coses és com, saps el Linterna Verde aquest? Sí, aquest, bueno, pues és com el jefe verd, de Linterna Verde que al final es fa dolent. O sigui, és un villano de Marvel, no? Però a mi em sembla molt bé perquè ha fet el que mitja Catalunya no fa, que és veure que està començant a faltar alguna cosa i començar a ficar-se matorrals falsos i pèls com d'un cantó a l'altre. És a dir, ja va dir, ai, que això va cap avall, anem a explotar-ho. Exacte. O sigui, jo no tinc res a amagar, saps? O sigui, veig que m'estic quedant calvo, doncs en vez d'amagar-ho, ho potencio. Clar, anem a ser un calvut xulo. Arriben de mi, no, tranqui, ja m'estic rient. Jo per tancar aquest punt, dic que ho porteu molt bé i amb molta dignitat. Jo si n'és com vosaltres, la veritat és que em tiraríem pedres pel carrer. Aniries a una perruca... No, però això és veritat, tu si vas amb el pèl rosa... No, perquè has de tenir actitud i cara, jo no puc fer aquestes coses. I si vas amb el villano a Has de tenir vergonya, t'ha d'importar una merda el que opini la gent. No, però si no és vergonya, és ser objectiu. Jo no puc fer-ho, no passa res, cadascú a lo seu. No, clar que pots fer-ho, t'ha d'importar una merda el que opini la gent de tu i ja està. I un cop tu t'acceptes a tu mateix, t'importa una merda el que la gent opini. Joder, que profund. Vinga, ens anem al tercer punt, el llenguatge diferent.
La jerga és molt important en el trap, no pots parlar normal, has de fusionar llengües, inventar-te paraules i col·locar-les on et surti dels teus descomunals testicles. Una mica el que has de fer és cagar-te literalment sobre la tomba de Pompeu Fabra. Aquí estic molt a favor, ja prou hem de cuidar la llengua, que es cuidi sola la llengua, que ja és grandeta. Squashy, gang, skirt, let's get it, o broski, que a mi aquesta m'agrada molt, és com el nom d'uns cereals, los broskis de Kellogg's, a mi m'agrada bastant la idea. Choco Crispies. D'on traieu aquestes putes paraules, Jan? Bueno, la majoria que has dit són paraules angleses, però dites des de la part col·loquial jerga d'ells. I nai, per exemple? Nai ve de la paraula noi, com ho diuen els gitanos del meu barri, que parlen el català supertancats, es diuen nai, ja m'ho deia la mama, ja m'ho deia la mama que avui no havia de sortir, Amb aquesta O així rara, no? És com molt tancat, saps? Nai seria com l'equivalent a N-word, no? A niga. Sí, exactament. O sigui, nai nosaltres... És com despectiu, no? Ho vam començar utilitzant com a algo despectiu. Nosaltres ens ho diem entre nosaltres perquè hi ha la confiança, però a mi si em para un fan pel carrer good Jan, nai, una foto... Ni de bromes! Que no em diguis nai, no? No, clar, o sigui, a mi digue'm noi. L'exigència amb el teu fan... Nai és com despectiu... L'exigència amb el teu fan... Però de col·legueo. Era per substituir, bàsicament, la paraula niga, saps? Vale. Que la paraula niga... era una paraula despectiva per vendre els putos esclaus, saps? I llavors... Sí, 100%. La paraula nai és com la nostra jerga que vam adoptar. Ets un famosillo difícil, és a dir, el llistó cap als teus fans és el tot, És a dir, han d'anar de puntetes i no enfadar-te gaire. Que no els hi passes ni una, tio. No, que després sempre em faig el ferruquito i després soc un troc de pa. Vale. Estan fotent-te xurros des de l'estudi, diuen que no, que han vist algun petit desplant, segurament, però vaja, ens anem més grans. Ens anem al quart punt, la gesticulació. Vale, el llenguatge no verbal és gairebé igual d'important que el verbal, gestos amb els dits, moviments de cap, un caminar com si tinguessis una cama paralitzada, saludar amb rituals llarguíssims que a mi personalment em costen molt d'aprendre, fan que la gent pugui veure una distància relativa, que estàs fet un trapero pata negra, un pura sangre. Cuidado amb el tema dels gestos aquests de les mans. Si veieu algú fent-los que no té pintes de trapero, no li torneu al gesto. Truqueu una ambulància que té una embòlia, vale? Té artrosis múltiple a les mans, saps? Alguna malaltia xunga, això és el que vull dir. Els saludos, tio, això em té a mi meravellat. El saludo, això ja va per cada banda o per cada grupet d'amics. No hi ha res establert, no? No, evidentment no. Heu quedat per practicar? Camino fent-me el coix perquè sóc un xuleta. Des de l'ego, saps? Així, això serà així d'aquí a Lima, d'aquí a Pocón, i ja és. Però el tema de les mans i tot això i els saludos, això ja va de... Va com va, no hi ha una regla establerta. Que jo sàpiga, no. No te l'han explicat. Si hi ha algun dia una regla, jo deixaré de fer-ho, saps? Vale, exacte. Perquè les regles i jo... La trencaràs. Només les regles que ja sabem, sí? Vale, cuidadín. Les de color vermell com el Winston. Esquere! Clar que sí. Escolta una cosa, Jan, el tema exacte, el tema regles, a tu segurament ja t'hagin multat alguna vegada, si has estat a lo que és el límit de lo legal i il·legal. Sí. Què vols treure'm? No, el que tu vulguis treure. És la poli, aquest tio? Bueno. És un secret. Puc explicar un par d'historietes, tio. L'altre dia, a les 6 del matí, de cop, a les 6 del matí, fa poquet que tinc una moto, no sé què, i tinc una 49, saps? Em vaig treure el carnet del febrer. Hòstia. I tot el rato tinc por de ficar-me en autovies o en llocs d'aquests que una 49 no es pot ficar. No, jo també la tindria. Però això ja es veu, Això ja es veu, quan la carretera és molt àmplia no t'hi fiquis. No. Quan vas molt col·locat no es veu res. No, ja ho veus tot diferent. No veus res més, tio, de 2 pams davant teus, Per més que portis gafes i de tot. I a les 6 del matí em trobo a davant la policia portuària, o sigui, on hi ha la valla que s'aixeca, a la caseta, just a la caseta, ¿dónde vas? I jo, a mi casa. Però què dices, si estaves aquí, la policia portuària de la zona franca. O sigui, l'altra puta punta de Barna... Com collons vas acabar allà, No, com no vaig acabar el talego, sí. Però què et volia? Please, ¿puedo dejar la moto aquí? Please. Dime cómo puedo volver a casa. Anda, pobrecitos. Amb la 49 no et pots fugar, tio. Pobret, pobre xaval, mig tonto, deixa la moto i em va salvar el cul. Deixa la moto i agafa un Cabify, no? No, vaig pillar un bus, un drama. Però què volies, enrolar-te en un mercant? No, que no sabia on anava, tio. Sí, viajes Grimaldi. No, Marco Mercante. Saps allà que vas molt borratxo, tio, etc, i de cop, pam! De cop et troba, o sigui... Davant de la poliportuària. Et torna al seny, saps? Et trobo allà.
Jan, aquí no li ha passat anar borratxo i trobar-se davant de la policia portuària? Anar borratxo, etc. A tothom li ha passat. Que le pa. Vinga, passem una miqueta a parlar de nosaltres mateixos. Mucha precaución y con mucho cuidado, porque estamos... Disculpen. Porque el problema es que me he comido una almendra justo antes. És el millor moment de tot el Sempre. confinament. A més, pensàvem que ens avorriria, però és aquell moment que et deixes anar de tota la setmana. Fernando Simón sí que és trap. És trap, aquest tio és trap, sí. Vale, ja ens anem a l'última secció, vale, que l'havíem de fer entre Big B i jo, però no ha pogut venir. Per tant, em llenço. Un saludo al Big B. Un saludo al Big B. Es quiere. Salut al Big B des de la Riota. Aquesta última secció consistirà en... Jo et diré un nom de gent famosa o d'un grup de música o del que sigui i tu m'has de definir-ho amb una paraula. Vale? És a dir, no anar-te'n per les rames, sinó... Pots fer un breu sintagma, li deixem. Sí, un petit sintagma. Però curt. Sí. Però ràpid, ha de ser let's get it. Exacte, és a dir, complement directe i verd. Sí. Vale, llavors, ens anem, comencem. Els Manel. Diferents. Bravo. Pablo Iglesias. Coleta. Ràpid. Gerard Piqué. Traïdor. Sí? Però desglosem això. No, traïdor, un puto traïdor. Un traïdor, vale, m'agrada. Puigdemont. Pablo Escobar. Kodak Black. Icona. Takashi 69. Jo pensava que era Takashi Godas. Tekashi 69. Tekashi 69. Jo pensava que era Takashi de Takashi Godas. Tekashi 69. Eres buen rapero, pero te vamos a dar la del atún. Streetwear. Roba de carrer, streetwear. Streetwear. Charneu. Es que me la suda. Vale, pasa palabra. Pasa palabra. Sí, ¿no? Es que yo no sé si la boda ni se la polla. Vale, no t'atabalarem. Indústria. Tèxtil. No, ara preguntareu, claro, perquè jo treballo en això, saps? I vull que això és potència, tio. Això és potència, és el que a mi em dona de menjar, saps? Després de la música. Sí, que marxi del guió tot el rato. Una petita empuixeta que estava... Sí, no, una indústria que està acabada. Bueno, i que era el que havia sigut potent a Catalunya tota la vida. Tot el final de la meva família ve d'això, saps? A Catalunya vam créixer gràcies a això. I ara s'ha anat a la merda i jo continuo treballant d'això. S'ha anat a la merda. Perquè, a més, o sigui, la teva família ve de família tèxtil. De la indústria tèxtil, sí. Sí, els espanyols mentre es colonitzaven i es follaven indígenes, nosaltres fèiem indústria. Sí. I quan anaven a Marc, nosaltres anàvem amb pistola. No sé. Vale, anàvem ben vestidets. Sí. Et anava a dir, i vull que tornis per intentar que t'equivoquis una segona vegada. Batgiala, una paraula. Passat. Vale. Molt bé. Rosalia. Futur. I acabarem. La Riota. Esquere, joder! Molt bé, fins aquí hem arribat. Moltíssimes gràcies, Jan, per venir a La Riota. Ens has fet molt feliços, ens has ensenyat que la vida és poca divertida gràcies als col·laboradors i a tots els oients. Moltes gràcies, ens veiem la setmana vinent. Esquere! La Riota. Parlem més del que toca i sovint fiquem la pota.